Bon dia, soc Ricard Ferrer. Estudiar la natura implica necessàriament emprar un ventall de termes, siga la disciplina que siga, astronomia, biologia, ciències ambientals i de la terra, física, química. En els textos d'especialitat se cerca la precisió, la concisió i la impersonalitat, i en les ciències naturals troben l'èxit d'especialitat abundant, embastat en textos normalment descriptius o expositius. Les ciències de la natura són això, ciències, però en bona part divulgades i conegudes. D'una banda, hi trobem un alt grau d'universalitat, probablement perquè no estan massa lligades a contextos culturals. Vegeu com es diu proteïna en diverses llengües. També observem com tenen molt de pes les denominacions populars. Pensem en els llibres d'etnobotànica, farcits de noms populars, o en els llibres d'aus, en els quals, al costat del nom científic i de l'estàndard, trobem variants amb marques dialectals. Històricament, els manlleus de les ciències naturals han estat presos del grec o del llatí, com veiem en els felins, si no és que siguen espècies animals o vegetals desconegudes a casa nostra, com el cangur o el nyu, o que se'n vulga destacar l'origen, les marismes de Huelva, però la marjal de Pego Oliva. Dels manlleus que trobem a les ciències de la natura en tenim amb diferents graus d'adaptació. N'hi ha que s'han adaptat a la nostra ortografia i morfologia, com bacteri, satèl·lit o àtom. En tenim que mantenen la forma original, com és el cas de virus o fenotipus, que admet també la forma adaptada fenotip. En la creació de paraules, els processos de composició més remarcables es produeixen amb arrels d'origen grecollatí. Com veieu, és una font inesgotable. Les arrels cultes hi abunden: aero, cosmo, bio, fago, ornito, zoo, etc. La necessitat que té la ciència de disposar d'una terminologia unívoca no es veu sovint satisfeta en les ciències de la natura. Anem al diccionari de noms de plantes del Tercat. Tenim una fitxa amb les denominacions dacsa, panís, blat de moro, blat de l'Índia o moresc. Per evitar aquesta variació s'ha anat fixant una terminologia específica per a referir-se a espècies vegetals, animals, bacteris i virus. Estan formats en llatí i indiquen el gènere i l'espècie. Completem els mecanismes de creació de paraules amb els sufixos. Solem pensar en gènere i nombre quan ens referim a sufixos, però en ciències de la vida n'hi ha que classifiquen, és a dir, que són taxonòmics. Són els que trobem a termes com herbàcies, tota planta amb aspecte d'herba, o homínids, categoria que inclou els homo, australopitecs, etc. Hem vist particularitats d'aquestes ciències, com que tenen una terminologia que tendeix a la universalitat, però que, segons termes, trobem variants dialectals. Això s'ha resolt amb els noms científics, que funcionen com una vertadera varietat estàndard i, per tant, comuna i universal.